És una de les tendències del sector porcelànic d'última tecnologia que imita la fusta amb dissenys típicament escandinaus. Gràcies a la tecnologia que n'hi ha en el tema ceràmics han aconseguit unes tables de fusta que són molt reals, tenen una apariència en relleu, en colors, en dimensions, que realment pareixen fusta però tens totes les avantatges d'un gres porcelànic. També marca tendència l'estil neoclàssic amb porcelànic que pareix marbre. El sector també treballa en taulells amb llum integrades o estos que semblen ciment. Respecte a l'hàbitat, les cases s'acoblen a les aficions, amb mobles pensats per a integrar bicicletes. Els edificis també es fan més urbans i alguns integren un rocòdrom en una paret per a fer escalada. I com a novetat, també els taulells amb impressions digitals en 3 dimensions. Se está empezando a experimentar con impresión 3D, con pequeños objetos, ¿no? Pero la impresión en 3D se está ya desarrollando a mayor escala, con lo cual es previsible que en unos años podamos empezar a ver productos cerámicos en 3D. El Port de Castelló presenta avui a Cebisama esta plataforma digital interactiva. Així poden consultar informació en temps real de les naus que estan en les instal·lacions o conèixer les empreses que hi ha als països en què treballa l'autoritat portuària. Un instrument al servici de totes les empreses i de tots els operadors i concessionaris, etc. Castelló aglutina el 90% del sector ceràmic a Espanya.